practicam el Feherbing, intentant recuperar aquella feina, aquell exercici físic mil·lenari, no?, dels nostres avantpassats, de padrins, etc. Se trata més que res d'una filosofia. D'una filosofia de vida. El Feherbing és una xapeta, pot ser de qualsevol tipus. Jo tenc aquesta de Decathlon, però bé, pot ser qualsevol altra. Aquí no se poden dir marques. La tècnica és de davant cap endarrere. I per tant, s'agafen la mà esquerra i la mà dreta. A mesura que anem pegant cops, fer un crit de guerra. Un crit espartano, no? En pla. I això se cronometra. Hi ha una categoria que és sense xapeta, que és la categoria de Feherbing digital. Què vol dir digital? Que utilitzam els dits. Perquè dins del Feherbing no només hi ha el fer herba, sinó també hi ha l'alimentació, no? Les figues seques, la garrova, el pa amb oli, la figa de moro, no? I que, a més, entrena tota la musculatura. Claves i fas així, fas els deltoides. Tot aquest exercici és els deltoides, és de l'ombro i del trapezi. És molt important entrenar tota la musculatura. Quan estires, fas dorsal. Tot l'exercici d'aquest de dorsal. Segueixes arrossegant i aquí ja entraria el gluti, el bessó, el quàdriceps, el femoral i el sartori. Si voleu saber més, ja ho sabeu, us heu de subscriure en el canal de Feherbing.